plataforma. L'altre punt d'atenció, com dèiem, està en aquests 10 districtes que enguany planten en categoria especial durant tot el matí. Han acabat de fer acopi de material, encetaran els treballs de la planta, del muntatge del monument a primeres hores de la vesprada. Nosaltres hem fet una volta per alguns d'aquests districtes i podem dir que nervis i concentració són les emocions que millor descriveixen la situació en aquests districtes de Fogueres. És hora de retirar els plàstics i que els colors brillen al sol. Al port d'Alacant, Banyuls i Ruiz han desembarcat amb la seva foguera d'especial des d'Alzira, la grua de mà. Preparar totes les peces, veure si tenim algun desperfecte, alguna coseta anar retocant-ho, per a demà poder ja tirar de grua. També en plàstics encara trobem carolines altes. Esta vesprada arribarà l'última góndola de Paco Giner des del seu taller de Benifayó y comenzará la planta. Pero esta tarde ya ponemos la figura central, cuando llegue Paco, que para él mandará, le ayudaremos y ja comenzamos la planta. A Diputació Renfe, a pocs metres de la mascletà, avui ja s'endevinen els rostres que han eixit des del taller de Yongo. El muntatge el deixen per a quan faça menys calor. Montaje más pesado se realizará a la tarde. Per contra, a Plaça La Vinya ja comencem a veure remats que pugen cap al cel. Els artistes de Borriana del taller Il·lusió Artística ja tenen la grua en marxa. I també, pensant de guanyar metres en vertical, estan a Diputació Renfe. Toni Pérez ordena ja els remats per arribar als 14 metres, mentre els primers baixos, entre ells el ninot indultat, ja estan a la plaça. Lo que sí que quedará muy bonito, muy chulo, creo yo, que es el cavall final, que és la conquista, que és el cavall tot dorat, en pa d'or. La planta avança a Alacant per a transformar la ciutat en el museu efímer que tots voldran visitar.